A més de les desfetes per la neu, les desfetes en el litoral alacantí i també les destrosses en els passejos i en les platges de València, en concret en el Perelló i Perellone, també cal afegir els danys als cultius de la zona. Hivernacles destrossats i, sobretot, collita perduda són les primeres conseqüències del pas de Glòria. Hivernacles arrasats per la força del vent és la imatge que queda després del pas de la borrasca Glòria. No només són els plàstics, ferros també n'hi ha molts doblats, manilles, faldons... Quan te fiques a sumar un hivernacle normalet, no hivernacles d'estos grans, 1.500 o 2.000 euros te pot costar. Els llauradors de la zona asseguren que no havien vist mai res igual. Això no ho havíem vist en la vida. Això ha sigut una situació inèdita. Vents molt huracanats, vents que jo crec que potser arribarien, no sé, puntes de 120-130. Però no sols el vent ha sigut el protagonista. La pluja ha negat els camps i l'excés d'humitat farà que es perda la collita. Moltes verdures xineses, d'aquestes que fem ací i tot, no se van a poder salvar. I estomacars ni res. Això és pèrdua, és d'alt i baix. Tampoc saben si podran reparar els danys en les infraestructures, ni si la terra estarà a punt per a la temporada de tomaca que comença d'ací a poques setmanes. Per això demanen a les autoritats ajudes per al camp. Intentarem a veure si des dels organismes d'ací del Perelló, jo espero que l'Ajuntament siga igual, la part que agarra del Perelló com la que agarra de València, el Perellonet i tot això, intenten demanar zona catastròfica ací.